Hola, què tal? A 1 d'octubre que estem ja. Va, sí. Informació de servei. L'estabilitat continuarà sent la protagonista de la jornada. Solet durant tot el dia, però atenció, una pertorbació provinent del centre d'Europa aportarà nuvolositat fins a deixar el cel cobert durant la nit. No es descarta algun petit plogim. Anem a les notícies. El govern ha presentat el seu estat de comptes. El ministre Lladós defensa la bona gestió que ha permès reduir el deute fins a situar-lo en un 31,8% del PIB, quasi res, i tancar el 2024 amb un superàvit de 46,1 milions. En tant benefici, no es podrien haver dedicat més diners al parc públic d'habitatge o al tenir un lloc de tractament contra el càncer o a millorar algunes carreteres que estan fetes caldo o tindrien tantes idees en gastar part d'aquests beneficis. Ai, mare. I no aprenem. Més coses. El Comú de la Massana ha aprovat un conveni de cessió d'un terreny per a pisos a preu assequible. El projecte inclou un ascensor per connectar la zona de les Mulleres amb el centre de l'Aldosa. Bé per la Massana. Acabem parlant del Morabanc, però no del bàsquet, sinó de la més coneguda com a Banca Mora, perquè introdueix al país l'opció de comprar sense targeta amb Bizum e-commerce. Més modernitat, però pagar a Apple amb la targeta andorrana no hi ha ni Cristo que ho faci, i geolocalitzar depèn quines apps, tampoc. Així estem. Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu.